Per aquells dies sortí un edicte de César August ordenant que es fes el cens de tot l'imperi romà. També Josep va pujar de Natzaret fins a Betlem de Judea, la seva població d'origen perquè era de la família de David. Josep havia d'inscriure's juntament amb Maria, la seva esposa, que esperava un fill. Mentre eren allà, a Maria se li van complir els dies i va néixer el seu fill. No tingueu por. Us anuncio una bona nova que portarà a tot el poble una gran alegria. Avui a la ciutat de David us ha nascut un Salvador, que és el Messies, el Senyor. Això us servirà de senyal. Trobareu un infant feixat amb bolquers i posat en una menjadora. Arribem-nos a Betlem a veure això que ha passat i que el Senyor ens ha fet saber.